Viure des de l'essència, amb Glòria Montasell. Estimats oients, sigueu benvinguts al Viure des de l'essència. Una essència que en aquestes dates nadalenques aflora d'una manera especial. Retrobaments familiars, amb amics, estones de conversa i rialles. Podríem dir el recordar històries i crear-ne de noves. Però, malauradament, no sempre és així. La nostra convidada d'avui ens ajudarà a poder tenir una mirada més entenedora i comprensible, crear una comunicació oberta i de respecte en aquests moments tan especials de sobretaula perquè realment siguin com desitgem, amorosos i comprensius. La nostra convidada és experta en protocol i relacions públiques, directora de vendes del grup de restauració Belbo Collection. Lara Torrano, benvinguda al Viure des de l'essència. Com estàs? Hola, bona tarda. Molt bé. Molt contenta d'estar aquí. La Lara des de Barcelona, nosaltres des d'aquí, a Sant Celoni. I avui compartirem aquests tips, no? Aquesta manera de veure i viure la vida precisament en les festes nadalenques. Allò de quantes vegades diem, ens hem de reunir les famílies i comencen a venir els maldecaps quan no hauria de ser així. Correcte. Efectivament, és una època d'una mica de tensió, no? Perquè ens preparem com per aquestes reunions familiars i per aquestes trobades que no sempre ens omplen de joia, no? Que dic jo. Tu et dediques molt al tema del protocol, sobretot amb empreses, i l'altre dia parlant-ho, Lara, tu i jo vam dir, per què no portem aquesta gestió de les emocions en el protocol familiar? Tots som diferents, fora etiquetes, i que puguem veure les persones des d'una mirada més des de l'ànima, no? Des de posar-nos a les sabates de l'altre, el poder entendre que tots no estem igual i cadascú té els seus maldecaps. Que bonic seria, doncs, com ho podem portar a terme, aquest desaparegut aprendre, que ens agrada dir en el viure, anem desaprenent i mirem-nos amb uns altres ulls. Sí, sí, és cert que jo estic més especialitzada en protocol empresarial, però la realitat és que moltes vegades aquesta exactitud o rectitud que intentem trobar en el protocol empresarial quan tenim algun sopar o dinar d'empresa, moltes vegades no l'apliquem quan tenim aquestes trobades familiars, no? I era una mica aquest desaprendre que deies tu, de per què no traslladem una mica el saber i estar també a taula entre els familiars, no? Evitar una mica aquesta sèrie de tensions que es poden produir i dotar-nos d'amor i alegria a taula també. Quin seria per tu el primer pas, Lara, el primer que hauríem de tenir en compte? Sí, una mica és entendre on ens trobem, amb qui ens trobem. És molt, molt important la companyia que tenim i entendre altres realitats, el que deies, no? Una mica l'empatia de posar-nos a la pell de l'altre, entendre altres realitats. No totes les famílies són com la nostra, no tots els valors són iguals que els nostres, no totes les realitats són com la nostra, no? Llavors, jo crec que això és un principi bàsic a l'hora de trobar-nos amb aquestes festivitats i amb aquesta relació tan interpersonal que dic jo amb altres membres de la nostra família, que ens ajudi una mica també a l'escolta activa, no? A posar-nos a la pell de l'altre i també saber escoltar. Crec que això seria una puntualització que diria. El punt aquest de la importància de l'actitud, anar amb una actitud d'escolta, amb una actitud de poder veure l'altre des d'un altre angle. Aquestes trobades que, bueno, cadascú sembla que porti el bagatge de tot l'any, el veure qui aporta el què, qui és millor que l'altre, i no, res més lluny. Intentem deixar, compartim des d'aquí el viure amb la Lara, intentem deixar tots aquests bagatges, totes aquestes motxilles, que realment és que no han d'anar amb nosaltres i anem a l'essència del que tenim al davant i poder mirar-lo als ulls més enllà d'aquestes idees preconcebudes que portem, no? Correcte, els judicis de valors. És una mica això, no? Que moltes vegades fem judicis de valors pel simple fet del coneixement que tenim d'algú, ja donem per fet d'algú, aquest em farà aquesta broma, o que pesat és aquesta persona, o no vull seure al costat d'aquest. Desprendre'ns una mica de tot això, no? D'aquests judicis de valor que fem sempre i deixar anar una mica a la imaginació, anar amb una actitud proactiva, amb una actitud d'escolta, d'entendre les realitats de l'altre i sobretot de deixar-nos d'aquests prejudicis
i aquest mantra que ens repetim, quina mandra, quan no hauria de ser així, hauríem de reconvertir-ho en un moment com de compartir i de viure un moment màgic plegats. A nivell de protocol, també podríem dir, anem a jugar una miqueta a l'hora de crear una taula familiar, com l'estructuraries o com ens atreviries a dir per què no juguem? Per què no entrem en uns nous rols amb un que cadascú se senti on vulgui? Què ens recomanaries? Perquè, clar, aquesta és l'altra. Depèn com s'estructura la taula. És que sembla mentida com ho podem arribar a complicar tant, però és que és real, això passa. Sí, és així mateix. De fet, jo que em dedico al protocol, ja no només empresarial, sinó al protocol social, clar, nosaltres, els que ens dediquem al protocol, tenim molt clar on seure, com seure, combinar home i dona, però clar, ens remuntem una mica al protocol més estamental, no? El més de manual, que dic jo. Però sí que animo a aquest any, sobretot, i després d'una situació que hem viscut de pandèmia, etc, a fer una mica de canvis, a barrejar la gent. De fet, a nivell empresarial també ho deia, fer jocs, dinàmiques perquè la gent es conegui. Doncs una mica el mateix traslladat a nivell familiar, a combinar joves, avis, nens, pares, famílies, una mica doncs, potser amb aquella persona que no hi hem tingut tanta relació altres anys, o els nouvinguts a taula, no? Doncs jo animaria una mica a barrejar i inclús doncs, a fer doncs, algun tipus de joc més participatiu o no crear tant la típica targeta que has de seure aquí perquè estàs al costat de la cuina o has d'anar aquí perquè tens els fills al costat. Sí, seguir un ordre, perquè al final a nivell protocolari i a nivell operatiu ens ajudarà molt a l'hora d'una funcionalitat del sopar o del dinar, però sí que animaria a barrejar i a obrir la perspectiva. I ara si et dic, anem a saltar-nos el protocol, un protocol saltat, perquè clar, barrejar també entra el punt de dir m'han posat aquí, jo estic allà, i la possibilitat aquesta de posar tots els noms en una caixeta i que cadascú tregui el número d'on s'ha d'anar a seure, no? Aquestes casuístiques que també ens agrada dir al programa que no existeixen i segur que la vida ens posa al costat de la persona que ens aportarà molt. Probablement hem d'escoltar el que hi ha en aquell moment, no? Entrem en aquest joc també? Potser seria divertit. Sí. És divertit i de fet em sembla que també jugues amb un toc d'humor, no? Perquè no saps el que t'esperes. Llavors, també és una mica el que sempre recomano, llançar-se una mica a l'aventura. És a dir, és molt a petita escala, però sí que és cert que si no saps què passarà, també et dona una incertesa que et fa entrar en aquesta aventura de ostres, no sé on em tocarà i això em farà desconnectar-me una mica de l'habitual, no? Que és trencar una mica amb aquest costum i interactuar amb una altra persona que potser ens pot aportar moltes coses que desconeixíem o veure'l inclús fins i tot la nostra família d'una altra manera, no? Perquè interactuem i coneixem altres realitats. Totalment. Els temes, hi ha uns temes, podríem dir, política, de gènere, religió. Com ho gestionem, això? O deixem de gestionar-ho i no en parlem? Què ens recomanes, Lara? Jo sempre intento recomanar evitar aquests temes. És a dir, evitar temes controvertits, que ens puguin generar tensió, que ens puguin generar conflicte. Sí que són temes que suggereixen debat i és lògic perquè sempre, 90%, acabem parlant d'aquests temes perquè són més jugosos, no? I ens agraden parlar sobretot, no sé, política, sexe, futbol. Però sí que és recomanable evitar-los perquè barregem alcohol amb una festivitat, també estem exaltats, no? Doncs amb aquesta exaltació, a vegades, molt sovint hi ha crits. Bé, jo sempre recomano intentar evitar aquests temes, sobretot de gènere. Bé, hi ha temes que ara estan molt sobre la taula i que les perspectives diferents a vegades són complexes de tractar, sobretot en un ambient que estem distès i que sobretot és passar-ho bé, no? I a vegades hi ha temes que no ens ho fan passar gaire bé. Entrem en altres dinàmiques que poden ser molt complexes i més quan comentaves el fet de prendre alcohol, no? Anar en compte i dir, bueno, doncs una copeta de vi però un vaset d'aigua, anem intercalant, eh? Siguem conscients, o sigui, no ens deixem anar del tot, eh? Sí, de fet ha sigut com la frase de l'any, crec que una mica que tothom em deia, ostres, doncs una copa de vi i un vaset d'aigua, sí, combinar, sobretot per no fer excessos.
són dates de fer excessos, però sí que és veritat que a nivell alcohol sempre recomano vigilem, anem amb compte. Sobretot perquè a nivell empresarial podem trobar-nos amb el nostre cap i així, però a nivell familiar, clar, tots estem més sensibles i al final hi ha un vincle emocional molt fort. Llavors hem d'anar encara més en compte. Clara, que ara t'estava escoltant i pensava, què et va portar a endinsar-te que la teva professió fos la teva vocació al món del protocol, no? aquest saber estar? Quan va néixer aquesta inquietud en tu? Jo vinc del món de la comunicació, soc periodista de formació, però sí que cerca una mica el coneixement a l'altre, no? M'agrada molt conèixer les persones, sobretot en un perfil més relacions públiques. Al final, per la meva feina, parlo amb centenars de persones diàriament, no? I és una mica aquest coneixement, sobretot a nivell protocolari, a mi m'agrada molt el protocol, no? I l'he viscut a casa també, sobretot per la meva part materna, la meva família és suïssa, llavors a Suïssa sobretot, o recordo la meva àvia, sobretot com mantenir un protocol, un cert ordre, una puntualitat, que vivint aquí potser no trobava tant, no? Llavors, em semblava molt curiós i a partir d'aquí vaig decidir seguir aquesta línia del protocol social, no? Sobretot en societat, perquè no tenim aquest tipus de protocol o cada cop és més variable. Podem dir que et porta aquest equilibri, no? Podem dir que protocol és igual a un equilibri, a poder portar un ordre a la vida. Exacte. Dins d'una societat tan caòtica, no? Si m'ho permets dir, o en un món tan canviant, tan incert, crec que és important que mantenim un cert protocol i que no desdibuixem una mica la línia a seguir de sempre des d'un saber i estar. No? A mi m'agrada molt parlar del saber i estar. Al final és adequar-nos a cada situació, entendre molt bé on estem i amb qui estem i a partir d'aquí tenir un tipus de comunicació o un altre o un tipus d'actitud. Podem dir que és la teva actitud abans d'anar a un event? Quins són els teus tips essencials a l'hora de quan surts de casa? Dius, avui me'n vaig a aquest event, necessito tenir aquests punts clars per no deixar-me portar en una història determinada, podem dir. Sí. Jo et diria, sobretot, conèixer bé el tipus d'esdeveniment on vas, és a dir, una mica doncs, el dress code, la manera de vestir, quina és la localització. La localització és molt important perquè ens marca molt on ens dirigim. No és el mateix anar a un sopar informal que anar a un hotel de 5 estrelles a un sopar de gala, no és el mateix un format banquet que un format còctel, etc. Sobretot a nivell a clients, que és el que més gestiono, a entendre molt bé el client, les seves necessitats, què és el que espera d'aquella nit. Perquè nosaltres diàriament, i això ho parlo molt amb el meu equip, treballem per fer feliços els altres. Llavors, potser aquell dia és el més feliç o és un dia molt important per aquella persona, no? Llavors, has d'estar molt obert a que per ell sigui una de les millors experiències, no? Això passa també en casaments. Al final, el dia més important de la teva vida, un dels dies més assenyalats és el dia del teu casament. Per tant, aquell dia vols que sigui perfecte. Doncs una mica és el que passa a l'hora de gestionar un esdeveniment. Tenir molt clar els objectius que té el client i com a tips, diria, anar amb la ment oberta per imprevistos, no? Per saber resoldre aquests imprevistos d'última hora i no ser molt, molt recte o molt rígid, sinó que aprendre a canviar en aquell moment. Si això ho traslladem a les famílies que ens estan escoltant, que preparen les seves taules de reunió familiar per aquestes dates, quins tips, així ara fet a grans trets, els hi podries dir? Quina actitud, quin estar a l'hora d'obrir les portes de casa? Una actitud positiva, el que dèiem, estar obert als canvis, és a dir, no voler asseure tothom on toca, no? El que comentàvem ara, o portar un sopar molt controlat, tampoc molt descontrolat, és a dir, a seguir un ordre, però sense ser molt estricte. Jo recomanaria que ens prenguéssim el temps per pensar una mica abans del sopar. A vegades recomano fer uns 10 minuts, una mica de meditació, de tranquil·litat, de pensar, vull passar una bona estona, vull compartir amb els meus i vaig a gaudir d'aquest sopar, no? Que no sigui una cosa molt, molt preparada, molt estricta i molt tancada. Sinó deixem una mica aquesta incertesa que puguem fer coses. Aquest el poder fluir perquè, clar, si ens posem molt tensos perquè tot estigui perfecte, el que estem generant és l'efecte contrari. Poder fluir, efectivament. És exactament això.
Una frase que t'acompanyi en el teu dia a dia, en aquest dia a dia que has dit tan bonic, no? El fer feliços als altres, en els seus dies més especials. Quina seria una frase que t'acompanyi al teu claim, no? El teu mantra? Hi ha una frase que m'agrada molt, que sempre dic: demanar perdó pels teus errors, però no pels teus sentiments, no? És una mica la frase que està en anglès, que diu apologize for your mistakes, not for your feelings. Doncs és una mica aquesta sensació, no? Demana perdó pels teus errors, però no pels teus sentiments, per quina emoció tens en aquell moment, no? Crec que aquesta és una frase que intento aplicar-me molt, no? I també sempre dic, o sempre intento retransmetre-ho, avui serà millor que ahir. I això és un petit mantra que intento repetir-me cada dia, no? Avui serà millor que ahir, amb aquesta voluntat de millorar i de dir avui és un nou dia i encara serà millor que l'anterior. I quan sents aquest pas mig buit, que a vegades ens passa a tots, no? Com ho fas per entrar en equilibri? Com et cuides? Sí que és veritat que hi ha una pràctica que porto a terme des de fa molt poquet, pràcticament un mes i mig. Intento trobar el temps per fer una meditació de 15-20 minuts abans de començar el dia. Una mica en aquesta línia, no? De trobar el meu moment abans d'afrontar un dia on sé que hauré de parlar amb molta gent, que sé que hauré d'interactuar constantment, no? Que a vegades el front i aquest perfil més relacions públiques que s'està en constant contacte, doncs em permeto aquests 15-20 minuts al matí abans de començar a fer aquesta meditació per agrair on estic i també per afrontar aquest nou dia, no? La importància de la gratitud és essencial a la vida. Correcte. Abans d'anar a les preguntes que anem més essencials, més des de la teva essència, seria molt interessant de poder anar a aquests tips, no? Aquests tips, per exemple, com podríem dir, a l'hora dels aliments, el que mengem, quan estem convidats, què és el que hem de portar, com hauríem d'entrar en aquesta dinàmica de la cuina? Jo sempre recomano, sobretot si hem de portar aliments o anem, no? Que moltes vegades doncs, cadascú porta algun plat o així, sempre recomano que sigui algo pràctic. És a dir, que no ens entorpeixi molt d'estar moltes hores a cuina. Si és el cas que s'hagi fet abans de sopar, és a dir, que puguem preparar, no sé, un pollastre amb prunes, etc., o una carn, o un peix, però que s'hagi fet amb antelació per poder gaudir del moment a taula. Llavors, si nosaltres som els encarregats de portar algun aliment, que sigui un aliment pràctic, que no l'haguem de posar al forn, potser alguna cosa freda, alguna cosa estil finger food, no? Que podem menjar ràpid, que puguem menjar amb les mans, que sigui pràctic. El que dèiem, de menjar a taula, que sigui llest per servir. Perquè l'important, com dèiem, és la companyia. Una companyia compartida que hi ha diferents edats, ens trobem des dels avis, els pares, els tiets, els joves, els nens. Quins jocs, quin compartir a la taula que no quedés tant per sectors, no? Sectors, converses... Sí. I com podem unificar, com podem compartir aquest moment familiar en el que tothom tingui el seu lloc? Sí, és cert que a mi m'agraden molt els jocs participatius, és a dir, que tant grans com petits puguin participar i, lògicament, no farem moure molt els avis, no? Perquè no poden estirar-se ni fer grans encara coses, tindríem però un lío després, eh? No, encara se'ns faríem mal. Tenim problemes i encara serà més complicat. Jo recomano sempre jocs participatius amb mímica, jocs de taula, jocs que tant nens petits com avis com pares puguin interactuar, utilitzar la imaginació, sobretot jocs participatius, no? Doncs això el que us deia, jocs que facin pensar, algun trivial, alguna mímica, alguna cosa que tampoc sigui molt complexa a nivell moviment, però que sí que ens faci interactuar, no? Un joc de rol, preguntes, etc. Pregunta-resposta, coses així. Que bonic, ara venia, és tan divertit, no?, aquest programa que estem tenint avui, tan creatiu, perquè pensava, tu ara t'imagines que t'arriben a casa i tens un escrit en el que posi: deixeu anar tot allò que us preocupi perquè avui aneu a viure una experiència diferent. Val? Aleshores, sí. Si tots poséssim aquest rètol de... Perdona? Sí, deixem anar. Realment, estiguem oberts a compartir, repeteixo, des d'una altra mirada, no? I això és... Mai ens ho explicaran. I ens ho explicaran una vegada hagin viscut l'experiència, perquè realment, si volem resultats diferents, hem de fer les coses diferents.
Anem a aquest punt, l'ara de la sortida. La sortida que a vegades podem arribar a estar tan bé que no marxaríem mai, no? I què és allò, val més marxar i que es quedin amb ganes de més? O a vegades que ens podem trobar al punt aquest de dir, estem molt contents que hagueu vingut. Aquí podem estar dient que ja és hora d'anar a retiro, no? Sempre parlo molt, sobretot a classe, parlo molt de la comunicació no verbal, no? I crec que és un punt fonamental. Amb la nostra comunicació no verbal podem arribar a llançar molts missatges que no hem de verbalitzar i hem de dir, estem molt contents que hagueu vingut, com donant a entendre de ja en tenim prou, ja podeu marxar, no? També sempre hi ha recursos, no? Sempre dic, doncs, afluixar la música, afluixar les llums, aixecar-nos d'esperar a taula, són símbols de, escolta'm, si ja estic a la cuina fent rentaplats, m'ho invento, ja és una cosa com, bueno, hauríem d'anar marxant, perquè sempre hi ha el típic que es vol quedar i està molt a gust. Jo sempre penso que una retirada a temps és una victòria. Per tant, no volem allargar amb excés i siguem sobretot molt delicats i polites, que dic jo, no? D'anar amb molta delicadesa quan hem d'acompanyar algú a la porta, sempre amb l'agraïment per davant, d'aquesta felicitat i joia i agraïment d'haver passat un bon moment, però posant finalització, lògicament. Sempre des de la companyia i l'amor. Parlant d'aquests sentiments, d'aquestes emocions, al programa ens agrada molt fer un viatge pels sentits, no? I quan entrem i diem una mirada, a on et transportem, Lara? Una mirada, és complex aquesta resposta. Sempre em transporta al passat una mica. Jo diria que quan veig una mirada cap a l'horitzó, per exemple, per mi és una mica la mirada de la meva àvia, per exemple, aquesta part més materna que et comentava, no? Que al final són les meves arrels i és una mica el que em dedico, aquest protocol, aquest savoir-faire, no? El saber estar. Jo crec que la mirada és una mica aquesta que veig reflectida amb la meva àvia, no? Sobretot aquesta fortalesa, aquest saber estar, aquesta rectitud a l'hora de prendre decisions. Això sí que per mi seria una mirada cap al futur, no? Aprendre una mica dels orígens. Sí, dels orígens, correcte, dels orígens. Una mica, no? Aquesta fermesa en prendre decisions o la fortalesa aquesta, no? Doncs això sí que ho admiro i intento aplicar-ho com a mirada. Creus que és important, eh? Posar la mirada en els nostres ancestres, en els nostres orígens, que gràcies a ells estem aquí, no? Correcte. Just aquest any he fet un viatge a Indonèsia i encara em va permetre obrir més la perspectiva de la importància d'aquests ancestres, no? Dels avantpassats, que ens marquen molt cap a on anem i qui som. I quan els posem al seu lloc, moltes vegades tot canvia, eh? Sí, correcte. Quan els reconeixem, sí. Segons les constel·lacions, el sistèmic. Seguim amb aquest viatge. Una olor, a on transporto? Una olor. Et diré que la lavanda. M'agrada molt la lavanda i em transporta una mica doncs, aquests camps de lavanda, no? Aquesta frescor. De fet, abans d'anar a dormir doncs, intento moltes vegades algun oli de lavanda o així que em permet reconnectar amb mi mateixa i trobar un punt d'equilibri. Et diria la lavanda. Un sabor, quin seria? Sabor, salat. Sens dubte, salat. Sí, salat inclús picant. Soc de sabors forts. Si hagués de sonar una melodia, una música, quina seria? Una música... A mi hi ha una música que m'agrada molt, que es diu, una cançó que es diu Boogie Wonderland, que és Earth, Wind and Fire, no? És un grup de música que m'agrada molt i crec que surt a la pel·lícula Untouchable, l'Intocable, que a mi també és una pel·lícula que especialment em remou. És una cançó que m'omple d'energia. Intento posar-me-la sempre que tinc un repte i em remou. És com que m'activa i em fa estar com molt contenta i molt preparada. Alhora, no? Que l'escoltarem avui al final de la nostra conversa des de l'essència perquè cadascú pugui anar descobrint, no? Com hi ha diferents músiques que realment quan ens connecten amb l'ànima ens transformen. I això és absolutament màgic. Sí. Una pel·lícula, sí. Has comentat d'Intocables, però segur que hi ha alguna pel·lícula que inclús ens ho puguem passar bé veient aquest tema del que estem parlant avui, el protocol
en aquest cas, a les festes nadalenques, a casa, amb la família, tenir més sentit de l'humor. Quina seria? Una pel·lícula. Bé, un clàssic que a mi m'agrada molt és Pretty Woman, no? Però una mica relacionat amb aquest protocol, amb aquest saber estar, amb aquest trencament de, una mica dels prejudicis, no? Dels judicis de valor que dèiem. Pretty Woman seria una pel·lícula. També és cert que hi ha una pel·lícula que he vist recentment que també m'agrada molt i és antiga, que es diu Batel, i la pel·lícula de Batel m'agrada perquè parla d'un cuiner, no, em penso que és del segle XVII o així, que ha de preparar 3 dies de festa a Versalles, no? Un sopar de Versalles, i llavors li encomanen a aquest cuiner Batel doncs, a fer 3 dies de festa. I m'agrada molt especialment aquesta pel·lícula, perquè amb toc d'humor ressalta una mica doncs, aquest protocol, no? I ell, aquest cuiner, busca doncs, 3 dies de festivitat durant dia i nit, de sopars temàtics, de menús acuradíssims, especials per cada temàtica. Llavors, recomano que mirin aquesta pel·lícula perquè m'agrada molt i té tocs d'humor molt divertits. I probablement també els serà la font d'inspiració que encara hi estem a temps per tot aquest moviment familiar que tindrem aquests dies, no? Tan bonic, perquè és que realment és connectar el que dèiem abans, no? Amb els orígens, amb la família, amb el que tots som diferents, el poder nodrir-nos més enllà d'anar des de l'etiqueta, sinó fem aquest exercici aquest any, no? De quan anem en aquestes trobades familiars, deixar a l'entrada tot allò que no va amb nosaltres i puguem veure els amics, a la família, diferent, més enllà, poder mirar-los als ulls sense judici. Sí, deixar una mica el judici de valor a part i deixar-nos anar, sobretot perquè moltes vegades nosaltres mateixos ens fem la nostra pròpia trampa, no? Jo m'ho aplico moltes vegades que estem obsessionats amb què pensaran de nosaltres, com hem d'anar vestits, si donarem la talla, si el sopar o el plat que presentem serà suficient per la família. Deixem-nos una mica això a banda i gaudim una mica més del moment, d'aquesta energia de compartir el que dèiem a l'inici, no? Compartir, més que estar pendents de si el menjar és més bo o menys bo, o si anem més arreglats o menys, o si estem en una ambientació perfecta o no, jo recomanaria compartir, viure un bon moment i estar presents. Que bonic, és el millor protocol. Estem parlant que per aquestes festes el millor protocol és estar presents, és fer aquests dinars amb ànima, aquests sopars amb ànima. Lara, ja estem arribant al final del programa, estem prenent nota de tots els tips que ens estàs compartint. Què és per tu viure des de l'essència? Wow, viure des de l'essència. Jo diria una mica que viure des del cor, des de l'ànima, no? Fer les coses per passió, per amor, no? Que moltes vegades ens centrem més en altres objectius que no tant el que ens apassiona veritablement. Per mi, la meva feina és la meva passió i crec que diria això, viure amb passió. No perdre aquesta essència i aquestes ganes de traslladar el que ens remou als altres, compartir. Moltíssimes gràcies, un plaer per contagiar-nos d'aquesta alegria, d'aquest saber estar, d'aquest amor, no? Lara, ara posarem aquesta música perquè ens contagi l'alegria de les festes nadalenques de l'Intocable. Sí. Sí, sí, sí. I que tinguis, a tu que tinguis uns dies preciosos amb els teus sers estimats i repeteixo moltíssimes gràcies per compartir-ho amb nosaltres. Igual, et desitjo exactament el mateix i que gaudiu d'aquestes festes. Estimats oients, gràcies també a vosaltres per ser-hi, per acompanyar-nos en aquest viatge del desaprendre, del viure des de l'essència, del poder mirar-nos als ulls, perquè moltes vegades val més un silenci que 1.000 paraules. Feliç 2024. Som-hi. Comença una nova etapa.
Viure des de l'essència, amb Glòria Montasell.